Molts i moltes de vosaltres ja les heu provat i heu anotat punts amb elles. Parlem de les pilotes oficials del CEP, que porten els distintius de Wala i dels premis Compta fins a 3. Unes esfèriques dissenyades per a les disciplines de futbol, bàsquet, handbol i voleibol, que combinen perfectament amb la nova equipació de color negre dels tutors i tutores de joc del CEP, que també porten el distintiu de Wala. Així que ja ho sabeu, quan visiteu una escola o institut de Barcelona i identifiqueu la marca Wala en un partit, estareu davant de les lligues regulars del CEP.